Bueno, pues ara ens anem a esta cosentaina. Per què? Perquè s'està preparant una gran obra d'art, una gran obra de teatre, en música, en actors. Paco Insay i Gil Jordà, què tal esteu? Hola, molt bona vista. Benvinguts a la tele, un plaer que estigueu així amb nosaltres. Un poc nerviosos, però estem... No, nerviosos no. Anem a parlar, he dit, d'una gran obra d'art, perquè veurem una obra d'art, no? Quin dia és? El dia 29 de febrer. El 29 de febrer, també és un dia especial, el 29 de febrer. Este any és un any especial perquè els 500 anys de les Llàgrimes, i el dia 29 és un dia que també està aixina, no està tots els anys. Que es produeix cada 4 anys, que no es produeix tots els anys. I aquest dia podrem veure Dolça Mareta. Conteu-nos què és Dolça Mareta i què conta la història, a veure. El nom de Dolça Mareta pràcticament és, com si diguem, el nom titular, però després té un añadit de... És Dolça Mareta, les llàgrimes de Maria, perquè en si les llàgrimes de Maria jo crec que representen les de la Mare de Déu, que va plorar les 27 llàgrimes el 19 d'abril, i també les llàgrimes de Maria, que és una dona de poble, que és el que s'ha volgut fer en aquest muntatge i en aquesta obra, que siguin els protagonistes el poble. No sempre els condes ni la noblesa, sinó la gent del poble que quotidianament pràcticament fa un poc la història. Ahí tenim el cartel, Dolça Mareta, les llàgrimes de Maria, que és el que estava parlant en Paco, que és el nom d'aquesta obra que podrem veure, com he dit al principi, el dia 29 de febrer en el Centre Cultural El Teular. Una obra que conta una història paral·lela a el que seria el moment en què plora les llàgrimes. És una història paral·lela entre la vida quotidiana del personatge central de l'obra, que és Maria, i que té un fill, que li diuen Cosme, que intenta anar-se'n a la guerra de les Germanies, i a raïs de tot això ja es desenvolupa una acció en què participen els personatges del poble, però sobretot el conde i el jurat major de la vila, que és com si diguem l'alcalde. La gent que estigui mirant-nos en casa i tinc alguna duda, no anem a contar el moment este del conde, la condesa, el moment de les llàgrimes, anem a contar una història paral·lela que ocorreix en el mateix temps, però com tu dius, en gent del carrer, en gent, en aquest cas, una mare, Maria, que el seu fill se'n va a la guerra, i li passen una sèrie de coses. I un moro d'estos acristianats, un personatge més del que és, i també en una escena participen el conde, però el conde petit, Guillem Roig de Corella, que és el fill del conde Roderic, que és un adolescent, també està, per descomptat, com és en una missa, mossèn Onofre Satorre, que és... Tenim els personatges, els protagonistes del moment estan per ahir, però no són els protagonistes en aquesta obra, no? Els protagonistes, ben mirat, podrien dir que és Maria, que és el personatge en tota l'obra i és el personatge central, el fill Cosme, la filla de l'alcalde, que és novieta o s'enamora de... Això no anem a contar-ho tot, Paco, que si no, no ve. Si no, no tindrem ni entrar. Però n'hi ha molts actors, jo crec que m'heu dit 13 actors damunt de l'escenari. Ara parlarem de tot el que n'hi haurà damunt de l'escenari, però a veure, conta'm com va néixer aquesta idea, a qui se li va ocorrir i tot això. Bueno, pel prodigi, pel quincentenari del prodigi de les llàgrimes, es va crear una comissió entre tots els expresidents de la Pia Unió i a cada un tenim una comissió, està la comissió de la família, la comissió de la infància, la comissió de la infància i joventut, diverses comissions, i una altra de cultura i fe, de la qual tant una companyera Sofia
com Adolfo Sancho i jo, que estem els tres en la comissió, doncs hem de fer actes, buscar coses, buscar de tot. I ens va ocorrir la idea de fer una obra de teatre. Doncs, sí, doncs anem a fer una obra de teatre i vam parlar amb Pablo León, perquè Pablo León ja havia fet la Dolçaina Màgica i després també la Dolça Fira. I entonces pues, ell li van dir, fes una obra de teatre. Doncs pues mira, farem la Dolça Mareta. La Dolça Mareta, i entonces al vorer ell que també, que era lo del milagre de la Mareu del Milagre, o sigui, el milagre de la Mareu del Milagre, de les llàgrimes, pues, entonces li va posar, va buscar el personatge central com a la Mare de Déu Maria en les llàgrimes. I entonces és Dolça Mareta, les llàgrimes de Maria. Una història paral·lela de Maria, el que és lo de la Mare de Déu en el dia que es va produir el milagre, i la història de Maria de lo que li se'n va. Com bé ha explicat Paco, que estem en les guerres de les Germanies i en tot el que passa en una guerra i en una mare, pues entonces sufrís. Igual que va sofrir la Mare de Déu per Jesucrist, igual sofrís Maria per el fill. I entonces en aquest paral·lelisme, l'autor Pablo León ha fet una historieta que és molt, molt amena i de tot. Sempre les obres que normalment ha escrit sempre Pablo, perquè la gent estigui cada volta o vagi clavant-se més, porta un fil conductor que és un narrador. I el narrador va contant part de la història, el que va passant, i més o menys t'introduïs en l'escena. Al passar tot això, què passa? Que la gent automàticament es clava. Es clava dins de l'obra i entonces està. Això és una preciositat, però n'hi havia que adornar-ho. I entonces què? Com sempre hi havia adornat les dues obres que t'havia dit jo, la Dolça Fira i la Dolçaina Màgica, doncs entonces què fa? Sempre ell té un col·laborador en això, que és Francisco Valor. Ja sabeu, el coneixeu tots, a Francisco Valor, autor de música, tant de festera, això, compositor i de tot, doncs ha fet una composició molt bona i per cada escena de tot ha fet una peça exclusivament, doncs, escenes de guerra, escenes d'amor, escenes de la Iglesia i de tot. I després la cosa principal és el que és lo del miracle de la Mare de Déu. A partir d'ahí, doncs, música, un bon relato, una bona interpretació, que també Pablo també tenia molta il·lusió, i la veritat que té el teatre, com el mal passeig s'han brindat a col·laborar en aquest projecte, i la veritat és que estem de part de la comissió i de tota Cocentaina estem molt devenits, que serà un projecte molt ambiciós i molt bonic. Quan jo he dit que era una obra d'art és perquè combinem un text de Pablo León, un text magnífic, música de Francisco Valor, contem en la colla Malpasset, el grup d'actors de Telot Teatre, qui més? Tenim una soprano, sí, no? Sí, a Berta Iníguez, que també anirà acompanyada d'orgue i guitarra, per el pare i el fill, Joaquim Palací, Quino Palací, i en això també, o sigui, que serà un espectacle. Serà el grup de metalls d'Albaida. I el grup de metalls, sí, exacte. I el grup, és important que no el deixem a ningú. I el grup de metalls d'Albaida i de tot, perquè sonen, doncs pues mira, pues si són 15 o 20 xirimites, sí, més 15 o 20 músics, que si ja són 30 músics, que allò sona, i doncs és pospaguito, com en Paco tots sabem lo espectacular que ho fa tot, pues serà preciós. I després el bon fer i el bon treball que caracteritza a Teloteatre, pues això la veritat és que és un espectacle segur. Heu pogut veure ja alguna cosa? Bueno, a veure, Paco, sí, Paco està ahí dirigint, o no? Sí, com està quedant? I aquesta unió de tots aquests elements tan... No, una obra prou senzilla de dirigir, perquè llevat de l'última escena on ixen més personatges, els demés són molt personatges de dos o tres personatges damunt de l'escena. Però sí que tinc que dir que no té res a veure amb una altra obra que Teloteatre en els anys 70 va muntar i està escrita per Francisco Maíques. És una obra bonica, però esta té un al·licient, que és la banda sonora, que és com un musical. Que... Una banda sonora que s'ha creat adrede. Vull dir, són peces, creades, 6 o 7 peces, no? Creades única i exclusivament, sí, per aquesta obra. Sí, perquè n'hi ha al voltant d'un... N'hi ha 8 escenes, i el diré que posant el que és el preludi, pues n'hi ha 8 o 9 peces que estrenem. Obres que es toquen i que són totes una meravella. En 2 sessions. En 2 sessions, sí. La veritat és que
Farem dues sessions perquè normalment, quasi sempre que actua eventos que són de la Mare de Déu, que són coses del poble, doncs Cocentaina sempre respon molt bé. Bueno, què dir-te a tu, no? Que ja ho has viscut en primera persona. Ets tota la raó. Saps, Entonces, el que és lo de la Mare de Déu, la veritat és que vindrà molta gent i entonces perquè no n'hi hagueren problemes d'entrades ni de res, doncs ho han fet en dues sessions i la veritat és que ho han pensat per això. Queden entrades o ja estan agotades? No, perquè anem a veure, és que Cocentaina és un poble com normalment viu i en lo de la cultura i de tot, i ara estem en el mes de la mostra de teatre, entonces la gent està ressegant-se un poquet, però la veritat que van a bon ritme i que la gent que s'espavile, perquè al final passarà això, que ai, que no me n'ha recordat, que no me n'ha recordat... Que m'ho vas deixant, i quan me'n recorde ja me queda sense Sí, sí, la veritat és que sí, clar, i com som també... és tota la gent de Cocentaina, pues, lo que són la Pia Unió, el teatre, el Malpasset, i de tot així, pues, la veritat és que quan tots arrestrem molta gent, pues, la veritat que s'omplirà. Bueno, i també ho han dit en parlar-lo de l'obra, però també una de les cares de l'obra és el cartel anunciador, conforme havies posat tu antes ahir. És molt bonic, aquest cartel. Sí, la veritat. No sé si podem tornar a veure-lo. Sí, és de Nacho Ferrandis... no, d'Ernesto, perdó, Nacho és el germà. D'Ernesto Ferrandis Briva, que és el que té el dels trajes de l'Arrac, i la veritat és que li ho van demanar, i ell sempre, com també és membre del Malpasset, doncs la veritat és que es va lluir i vam estar molt contents. O sigui, ell també mira lo d'Escorella i quan es veuen lo del cartel, doncs també que té la mitja, la dolçaina, i baix, doncs tota, bueno, tota. Els dos personatges que tenim baix, qui serien? Serien el conde i el fill? Exacte. Sí? Sí, mira, el Roderic de Corella i l'altre és Cosme. Ah, el Cosme és el fill de Maria, el que se'n va a la Garra de les Germans. Que se'n va a la Garra de les Germans. I la veritat és que molt bé. I després també dir-hi a Berta Iníguez, que és una xica que canta molt bé, que així té molts musicals del patronat, ha fet també molts solos i també, i li va, i permís de Pablo León i tot, li va dir que volia ell, va posar també dos cançons de soprano, perquè n'hi ha un moment que posa dos cançons, no són originals, sinó cançons també del segle passat, que li peguen molt a la Mare de Déu, i entonces l'autor ha posat aquestes dues cançons i volia que la cantara una soprano. I entonces, clar, per cantar a soprano, no a capella, sinó després la col·laboració dels dos, del fill, del pare i del fill del Quino Palací també, però la veritat és que això vam a començar en una coseta que seria una obreta de teatre i això s'ha convertit en un gran musical. Segur que és una gran una obra de teatre, una gran obra d'art. És que el llibreto es presta perquè hi ha dos trossos que són... Un és un poema que es diu Bona Mare i és una meravella, i ahir és el que li ha posat música original Francisco Valor. Però també hi ha una Ave Maria de Cariol, de Queiroz, que és una Ave Maria molt actual i no és la clàssica que sempre escoltem. I verdaderament jo penso que sols per la música, la música té un disco long play de peces bones. Disfrutarem. Sí, la veritat és que sí, home, esperem a tota la gent i això. És que enguany, doncs mira, tot el que estem dient és una cosa ínfima, perquè el 15è centenari de Cocentaina té el 15è centenari de les Llàgrimes de la Mare de Déu, que s'ha fet en Cocentaina, la gent s'ha volcat. Entonces, normalment la gent ha treballat molt, el poble quan va girar a la Mare de Déu ha respost molt i tot el que intentem a partir de la comissió i tot el que és de cultura, tant de llibres com tot el que n'hi ha, s'ha volcat i entonces no podíem esperar menys que la gent que estem a la comissió fer una cosa xicoteta, o sigui, sinó gran, perquè estem treballant perquè aquest any siga molt especial. Està sent especial aquest any, perquè com por me dies cada acte o cada activitat que s'organitza, el poble es volca sencer, i la Mare de Déu al carrer, els carrers tots adornats, es presenta un llibre, tots a la presentació del llibre, no? Mira, és que n'hi ha una cosa que en molts pobles tenim una caracterització, o sigui, una singularitat, que tots diem, no, doncs tots tenim la frase, no? I nosaltres en Cocentaina és Mareta, i la Mareta és de tots. O sigui, no és ni dels que creuen ni dels que no creuen, la Mareta és de Cocentaina. I de Cocentaina de fora també, eh? Però que nosaltres a la Mareta la volem tots.
Entonces, el que han volgut també és que siguin coses que siguin vistes del poble. Estem fent coses de tota la comissió pel poble, efectivament. No perdem el sentit religiós perquè és el que n'hi ha, però que també sabem que ha de ser una cosa cultural i que quedi en tot el que estem fent. Bé, que hi hagi més notícies, ja veuràs. Quines coses tenim preparades? Si n'hi ha un adelanto xicotiu, avui. Doncs mira, adelanto, estem preparant un monument, estem preparant un monument perquè que quede constància de tot. Després estem preparant també un congrés internacional d'art barroc, o sigui que estem ben junt en companyia de la Universitat d'Alacant, de la seu de Cocentaina. Després també estem preparant diversos cicles de conferència, tot el que ha sigut el del milagre i tot el que ha sigut la vida de Cocentaina. Ja vam preparar el llibre d'Escorella, que va ser també, o sigui, permís de l'Ajuntament, nosaltres, després uns llibres que vam editar també per tres tipus d'infància, o sigui, per tres tipus de gent, més xicotets, més joves i més majorets, escrit també per Juan Fran Ferrandis, il·lustrats per Imma Ribelles i també per la comissió que n'hi ha ahir, també vam fer, i després també hem fet el llibre de 500 anys que conta tota la història de tot. Que, per cert, jo llegint-lo l'altre dia, el personatge de mossèn era un fenomen, l'home era batxiller i estava allà en escondes, i el del milagre és per llegir-se, o sigui, no ho contem així per no allargar-se, però és una cosa que quan la gent ho llisga i es dona compte de l'intel·ligent que era, de tot en això ja està. No es va fiar de ningú, va tancar la capella quan va plorar el de la Mare de Déu, i després va buscar a dos mestres fusters i de tot perquè donaren fe en companyia de tot que la Mare de Déu havia plorat, que no era ni una gota de mel ni era res ni de res. El tio va agarrar a dos i després, quan va vindre don Luis d'Alzamora a fer l'acte, que l'acte es va firmar, o sigui, lo de l'acte de la Mare de Déu, que bé, també diem que gràcies a l'Ajuntament d'Alcoi i a l'Ajuntament de Cocentaina, tant l'un com l'altre, les conversacions que han tingut, està en Cocentaina a exposar. Però això es va firmar en setembre, no es va firmar el mateix dia ni de res, sinó que van haver testimonis i de tot. I el padre Benjamín Agulló ho explica en el llibre de tot, que és una passada de llibre que conforme vas llegint articles i de tot, ja està. On podem trobar aquest llibre? Normalment en les Clarisses i en les llibreries de Cocentaina. I pegarem una milladeta a aquest llibre que té una pinta molt interessant. Molt bé, la veritat és que sí. Moltíssimes gràcies als dos per estar ací. Aixina, que gràcies per venir i parlar de Dolça Mareta, les llàgrimes de Maria, i qui no compre les entrades ja es quedarà sense, aixina que n'hi ha que espavilar-se. Moltíssimes gràcies per estar ací. I ara per despedir-te podries dir que teniu Mare de Déu, no? Que teniu Mare de Déu. Ho deixem ahir, que a mi ja se m'ha passat. Ara n'hi ha una suplicadora. Però va ser un lujo i un plaer poder representar el paper per a mi va ser un plaer. L'ho dit, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, vostès que estan a casa no se'n vagin perquè ara se n'anem a Ibi, perquè en Ibi es va presentar l'altre dia, es van ajuntar diferents dones que havien treballat com a telefonistes. Tenen moltes coses que contaren, molts secrets, que ja no són tan secrets perquè mos les han contat, i també moltes anècdotes, així que no se'n vagin, que se n'anem a Ibi.